el nou Samsung Galaxy Note 8 i la principal característica que té és el de la multipantalla. Si pressionem aquest botó, així podem arrossegar una aplicació a la pantalla. I fent el mateix amb una altra, podem tenir dues a la mateixa vegada obertes. És a dir, és molt útil perquè pots estar amb dues pàgines d'internet o amb dos mails diferents a la vegada. Podem obrir una altra i per tornar enrere només hem de pulsar una altra vegada a l'enrere. Després, el més important són les aplicacions, que avui han sortit 3, que estan dissenyades per usar l'S Pen. Per exemple, aquesta, que és gratuïta, l'Stickman, és original perquè està creada per dissenyar el teu propi personatge. Podeu dibuixar el que vulgueu. No, però home, Pot dibuixar, ¿no? Una persona. una persona, no? Uy, aquí está muy... No som molt de dibuixar, No, ja es nota. Bueno, vale. Llavors, aquest serà el nostre personatge. Ah, vale. Ah, vale, que és professional. Sí. El pots moure i pots jugar com si fos el personatge. I en cada nivell tenim una característica en aquest, per exemple, és dibuixar foc. Llavors tu dibuixes el foc i quan camina per sobre doncs fa l'efecte i mor. Què més? Una altra aplicació és Virtual Human Body. Aquesta és útil perquè, útil en l'àmbit de l'ensenyament. Uf, s'ha descarregat 200 megas. A veure si la podem obrir amb aquest. Sí. Això és un cos humà, llavors podem girar-lo i escollir la categoria que vulguem. Per exemple, no sé com... la morfologia... Llavors tu, si li dones aquí, pots veure cada part i una petita explicació de cada cosa. I l'última, que tampoc és gratuïta, és la de l'sketchbooking. I aquesta és com un Paint, però amb moltes funcions. Està disponible també per a altres dispositius amb de Galaxy. Sí, i també en altres stores com el de l'Apple, però no el podràs utilitzar igual de bé perquè no tindràs l'S Pen. Vale. Estan dissenyats per això. I aquesta, doncs, pots escollir el gruix, els colors, hi ha moltíssimes funcions. Vale. I això és tot. Moltes gràcies. Les novetats de